Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor president, en 17 dies els valencians i les valencianes, el poble valencià, ha perdut el control de les seues caixes d'estalvis. Per això, jo li vull preguntar si vostè, com a president de la Generalitat, ha rebut pressions per a que la CAM i Bancaixa es fusionen de forma subordinada a altres entitats financeres i si aquestes pressions han vingut del Banc d'Espanya o directament del president del govern central. Jo crec que està vostè pitjor de lo que jo em pensava. I li vaig a fer una pregunta. Vostè ha trobat les factures d'estrangers? Li pregunto això perquè jo pensava que en la debilitat seua, personal, per a poder articular una acció de govern, en aquesta debilitat vostè s'ha tingut que fer perdonar per el senyor Rajoy i per tant ha entregat el control de les caixes d'estalvis valencianes a uns organismes superiors. Però ara, després de la resposta que vostè ens ha donat, el que està clar és que vostè és un traïdor als interessos del poble valencià. Vostè ha traicionat els interessos estratègics del poble valencià, perquè vostè ha vingut així a justificar el que és un desastre econòmic que pagarem durant molt de temps tots els valencians i valencianes. Vostè ha consentit que en 17 dies el poble valencià es queda sense instruments financers per a la nostra economia productiva. I sense autonomia financera no n'hi ha autonomia política. Aquest país meravellós que vostè ens ha descrit, aquesta regió que vos ha descrit capdavantera, vostè ha de baixar de la figuera. Vostè ha d'anar a la realitat. I la realitat és que hem perdut el control de les nostres caixes. Des que vostè és president, en 5 ocasions ha hagut possibilitats de fer el que vostè no ha fet. Vostè ha consentit que les nostres caixes d'estalvis caiguen en mans de Rato o de Cajastur. En 5 ocasions. I vostè no ha actuat. I sembla que li dona igual. Que li dona igual que nosaltres no tinguem aquests instruments financers. I si li dona igual, per què altres presidents d'altres comunitats autònomes han defensat els seus interessos? Fins i tot Múrcia, Castilla-La Mancha, Galícia, el País Basc. Sí, Castilla-La Mancha, Caja Duero i Caja Espanya, sí. I nosaltres sempre liderant, sempre sent els primers, però sempre apenat. I mire, li vaig a dir una cosa molt clareta. Els valencians necessitaven un banc públic valencià i ara no el tenim, l'hem perdut. La constitució de la Caixa d'Estalvis, l'antiga Caixa d'Estalvis de València, va marcar com a primer objectiu dotar al poble valencià d'un banc públic i això ho hem perdut. Li vaig a dir més. Vostè, l'any passat, per salvar de la quebra tècnica del València Club de Futbol, quebra tècnica, i el símbol del seu govern és el Mestalla sense construir, vostè va cridar per a donar-li un crèdit a la Fundació Bancaixa a través de l'IBEF, de l'Institut Valencià de Finances, de 70 milions d'euros al València, perquè si no el València desapareixia com a club de futbol. Vostè va ordenar, per cert, en un procés que té algunes coses per a parlar, no? Ara això no pot fer. Ara el poble valencià tindrà que anar al senyor Rato a demanar-li audiència. I per tant, vostè ha perdut, com a president de la Generalitat, la capacitat per a que la nostra economia, molt depenent de les entitats financeres, tinguin que anar directament o a Cajastur o al Rato. Això ara no ho pot fer. Per a demanar financiació superior als 10 milions d'euros, tindrem que anar a Madrid. Hem deixat de ser referència financera i, per tant, jo li torno a preguntar. Quina valoració fa vostè d'això? Vostè creu que podem tirar endavant com a poble sense instruments financers? Vostè no ha tingut l'oportunitat en 5 ocasions, des del 2003 fins a l'última. Mira, i no està el senyor Gerardo Camps. Des de l'última ocasió, 5 ocasions per haver defensat els nostres interessos. Sabien que la partida era molt dura, perquè sabem que els bancs volen fer-se en el mercat de les caixes i encara han de jugar una segona partida. Però vostè no ha estat a l'altura de les circumstàncies. Vostè és un president dèbil que s'ha de fer perdonar, que no defensa els interessos valencians i, per tant, jo crec que vostè no està capacitat per a governar els interessos del nostre país. Vostè en 17 dies ha deixat que la CAM i Bancaixa estiguen en mans de forasters, que estiguen dirigides per altres presidents de caixes i, per tant, vostè
passarà a la història del poble valencià com el president que va deixar que el nostre sistema financer caiguera en mans de Rato o de Carlos Turner.